Ametlla? Oh, aquests d'ametlles també, que bons que estaran. A veure'ls. Molt bé, ho feu molt bé, Mira la Marta, que xulo que l'està fent. Oh, que bons que estaran. Molt bo, Ai, molt xulo, Marta, ho estàs fent molt bé, Jo? I a veure, en Sergi també. I en Roc, a veure, en Roc, que me l'ensenya. Seu panellet. Oh, molt bé. No, jo sóc la mama d'en Pau. A veure, la Laura. Oh, quin panellet. En Pau Campoy, sí. A veure, la Fàtima. Posa-la a la taula, Fàtima, posa-la a la taula. A veure. Oh, quins panellets. Que bons. Si ens què, me'n guardareu un per mi per provar-lo? Sí, però de panellets d'aquests tan xulos que heu fet? A veure. Ara us ho ensenyaré. No, heu de fer els panellets, després ho veureu. No ràpid. Quins panellets més bons que esteu fent.